Ja, em llegeixi la filera de baix. Ui, provi la del mig, la del mig. Ni una, ni una. Aviam, provi la de dalt, que són les més grosses. Provi amb aquestes ulleres. Home, ara sí. J-K-L-I-P, ara sí. Hosti, tu ara tu. Gràcies, Vinga, quin respir, ja m'hi veig.